Bona tarda, estem aquí en l'entrevista amb el Carles Miquel. Volíem saber una mica quina és la vostra posició a la delegació i al govern d'Andorra. Sí, hola, bona tarda. Agraeixo també la voluntat que heu tingut de trobar-nos amb nosaltres per poder, en tot cas, compartir una mica la nostra experiència. Jo sóc el Carles Miquel, el director de l'Oficina de l'Energia i del Canvi Climàtic al govern d'Andorra, en el marc del Ministeri de Medi Ambient, Agricultura i Sostenibilitat. Molt bé, moltes gràcies. La meva primera pregunta anava més relacionada a com és un estat petit, com és la delegació d'un estat petit, com és les negociacions des d'un estat petit com Andorra, dins del marc de les negociacions de la cimera del canvi climàtic, tenint en compte que no esteu, diguéssim, dins del paraigües de la Unió Europea. Com és des de dins? Doncs, efectivament, Andorra és un país petit i consegüentment, també té una delegació molt petita. Que sigui molt petita no vol dir que no puguem fer moltes coses, per tant, també compensem amb l'eficàcia de tot plegat. I la delegació d'enguany, efectivament, és una delegació molt tècnica, a banda de la visita, igualment, de la nostra ministra de Medi Ambient i Agricultura i Sostenibilitat i el secretari d'Estat. Som una delegació petita i, òbviament, ens costa repartir-nos amb totes aquelles negociacions que es duen a terme durant els dies de la COP. No? Per tant, efectivament, hem de seleccionar molt bé allò on volem incidir, com t'he tingut, a més, de que Andorra ja porta un temps avançant molt amb acció climàtica i, per tant, ja tenim coses de la mateixa manera que nosaltres ens hem exigit accions en aquesta transició. També ara ja estem en disposició de començar a exigir a la resta d'estats que sí que tenen una capacitat realment per atenuar aquestes emissions, que puguin justament ampliar les seves ambicions. Perquè nosaltres, tot i que som un país petit, emetem molt poc, però sí que estem rebent els efectes del canvi climàtic. I aquí una mica la pregunta, que això que dius d'exigir ara a les altres parts, diguéssim, d'aquesta COP, una mica la seva responsabilitat. Us sentiu escoltats? I tu segurament, ara em podries dir breument a quantes cops has estat, o una mica més o menys, i si sentiu escoltats des d'Andorra? Sí, aquesta és la meva 6a COP, a més soc el punt focal de Nacions Unides al Conveni Marc de Canvi Climàtic i, efectivament, vull dir, aquí no és tant la mida del país, que també ho és, òbviament, per després les relacions geopolítiques que hi puguin haver. Aquí cada estat és un vot. Per tant, efectivament, tenim el mateix pes en quant a vots que qualsevol altre estat. I entenem justament que ara ja estem legitimats, perquè ja estem fent els deures internament. Hem inclòs el preu del carboni, tenim polítiques relacionades amb què és el que farem d'aquí al 2050 a través d'una estratègia nacional d'energia i canvi climàtic, tenim una declaració d'emergència climàtica i ecològica aprovada també per la totalitat de les forces polítiques del nostre Parlament i, per tant, ja comencem a estar legitimats realment perquè a casa nostra estem fent els deures i, per tant, exigim, i potser és forta la paraula, però és que és així, volem, en tot cas, que les diferents parts que van signar en el seu dia l'Acord de París honorin aquest compromís que van adquirir el 2015. Abans també parlaves de que vosaltres som un país petit i que no té gairebé emissions, però sí que en noteu els efectes. L'última pregunta que tenia per part nostra és quins efectes, quines preocupacions també té el govern a nivell dels efectes de la crisi climàtica que tindrà el futur i sobretot Andorra, tenint en compte la neu, això sí que és possible que diguéssim, aquest model es pugui veure trontollant d'aquí al futur amb aquesta crisi climàtica. Explica'ns una mica breument. Sí, explico. Vull dir, Andorra bàsicament és un país, com tots sabeu, vull dir, un país que està en zona muntanyosa, amb la seva totalitat. Els efectes del canvi climàtic en zones muntanyoses s'estan fent notar més que en altres zones de vall. Per tant, rebem un augment més important de temperatures que el que poden rebre en zones de fons de vall, diguem-ho així. I, per tant, òbviament, hi ha un augment de les temperatures, hi ha una reducció de les precipitacions, hi ha una transformació també del cicle hidrològic anual, vull dir, el desgel que estava centrat en mesos de primavera, doncs, cada cop és més baix i s'està traslladant cap a l'hivern. Vull dir, és una conseqüència una mica d'aquests fenòmens. I, efectivament, a nivell aquestes conseqüències sobre la temperatura i les precipitacions doncs, tenen un efecte, òbviament, sobre la inhibició. També, com coneixeu, vull dir, a Catalunya tenim una problemàtica similar. A Andorra s'estan fent inversions també en aquest sentit per adaptar-se a aquestes noves circumstàncies, però ara ve també el que ja és una mesura d'adaptació dirigida a diversificar bàsicament el sector i aquesta activitat econòmica tan important pel país, com és la del turisme d'hivern. Molt bé, i l'última cosa que li volia demanar, si té algun missatge pels estudiants de la UPC que ens segueixen des de casa, que estem fent la COP des de dins, si vol enviar algun missatge a la comunitat, diguéssim, educativa i d'estudiants de la UPC,
Doncs efectivament, vull dir que cadascú té el seu rol i, per tant, tant els estudiants com les universitats com el conjunt de la societat ha de generar accions que ens portin a la reducció d'aquestes emissions, reduir els consums, utilitzar productes que potser estiguin més relacionats amb una economia circular i òbviament, perseverar. Aquí hem escoltat molts joves que han abogat perquè se'ls inclogui dintre de les negociacions. Justament Andorra també avui ha participat en la signatura d'un acte que empoderava justament els joves i els infants en relació al canvi climàtic, juntament amb una vintena més d'estats, i a partir d'aquí animar-vos a que, d'una banda, genereu finalment debat al voltant de tot plegat, perquè finalment també és aquest debat, aquesta pressió que feu els més joves, ja no només des del món universitari, que fa que també els estats puguin empènyer i tinguin la força i el mandat propi també dels seus ciutadans per justament ser més ambiciosos. Doncs moltíssimes gràcies pel vostre temps.